Sant Jordi no es regala, es comparteix. Aquest any sortim de la biblioteca i anem pel campus per descobrir com viuen Sant Jordi als nostres UABs. Quin llibre regalaràs aquest Sant Jordi? Quin llibre t'hauries de llegir sí o sí? Quin llibre no hauria de faltar a les biblioteques UAB? Acompanya'ns! Som-hi! Jo recomanaria el llibre Heated Rivalry, és una història d'amor molt bonica i per tots aquells romàntics que estiguin sols o no, doncs els agradarà molt. Jo recomanaria la del monjo que va vendre el seu Ferrari, perquè al final és un llibre que t'ensenya a valorar les coses petites i no tant les materials, i és un molt bon llibre. Pel Sant Jordi jo regalaré la novel·la històrica del Pont dels Jueus, de Martí Gironell, que és una novel·la històrica, li agradarà molt a la gent que li agrada la història. A la meva parella li regalaré el llibre de DIY, que és la història del Sound System. Anglaterra i tot això crec que és molt guai per culturitzar una mica i ficar la política una mica a les festes reivindicatives. A mi el llibre que més m'ha marcat és un que tenia, que em van regalar dels millors casos de Sherlock Holmes, i és el típic que sempre em llegia. Quan hi havia un treball a l'ESO me'l llegia i feia el treball. A batxillerat me'l vaig tornar a llegir, és el que més m'ha marcat i me l'he llegit com 3 vegades, perquè així misteri, llibres d'aquest estil són els que a mi m'agraden més. A mi el llibre que em va marcar va ser Cims borrascosos de la Emily Brontë, on tota la seva narrativa és preciosa, com escriu els personatges, com els narra, i tota la dinàmica que tenen entre ells és purament nostàlgica, melancòlica i molt bonica. La sombra del viento, de Carlos Ruiz Zafón. Jo crec que qualsevol llibre de Stephen King és un bon llibre que s'hauria de trobar a qualsevol biblioteca per la forma que té l'autor d'escriure, de desenvolupar-se, i toca moltes gammes de temes que jo crec que són importants que els joves llegeixin. Regalaria Los olvidados de la transición, que és un clàssic i és imprescindible per recuperar la memòria històrica i de les persones que van ser assassinades i violentades per un procés de transició purament sagnant. Acabo molts, però també és veritat que quan m'agrada un llibre al començo i després trobo un altre que m'agrada i també al començo, i a vegades els deixo una mica a mitges, i sí que és veritat que això ho haig de canviar i acabar un llibre i després ja agafar l'altre, no tenir tanta ànsia. Ni els començo. Jo diria maco. Que maco. Màgic.